Carmen Cabastany i Javier Pérez, membres de l'associació NACE, No a l'acoso escolar, van parlar ahir sobre com prevenir l'assetjament escolar i van donar eines per combatre'l. Tot plegat en la conferència organitzada per l'Hospitalet Avança i l'AMPA de l'Institut Mercè Rodoreda. Gairebé 2 milions de nens i adolescents espanyols pateixen assetjament escolar. És una de les problemàtiques de l'educació del segle XXI i es comença a detectar en edats molt primerenques a partir dels 3 anys. Per conèixer més de prop aquesta realitat, l'associació NACE, No a l'acoso escolar, imparteix xerrades on explica en primer lloc com els pares poden detectar que el seu fill és assetjat mitjançant la norma de les 3 Cs. La C de cambios. ¿Qué pasa cuando el niño empieza a bajar los resultados de golpe? ¿Qué pasa cuando empezamos a observar que cambia su carácter? La otra C es la C de campanas, hace campana o quiere hacerla, dice no quiero ir al colegio. Y la tercera C es el cuerpo. Cuando un chico vemos que se pone, por ejemplo, así, que la mirada es una mirada triste, que mira al suelo, que a veces se tapa excesivamente. Segons els experts, els centres educatius han d'admetre que existeix la problemàtica i parlar-ne obertament per tal que les víctimes no se sentin cohibides. També es treballa amb un programa de prevenció que és de tutoria entre iguals. El acoso no es cosa de dos, no es cosa del que acosa y del que recibe, sino que es cosa de todos. Si yo veo que se mete con un compañero y me río, me estoy poniendo al lado del que acosa, porque mi silencio también es cómplice. Entonces mi postura como testigo es fundamental, porque si yo no me río de las gracias, si yo no lo respaldo, si yo digo esto no, y si todos lo hacen, se acabó. L'AMPA de l'Institut Mercè Rodoreda ha estat un dels impulsors d'aquesta xerrada. Precisament en aquest centre educatiu tenen instaurat un sistema de mediadors entre iguals. I qualsevol problemàtica que hi hagi entre els estudiants, cridant a la figura del mediador, intenten fer una mediació entre les dues parts enfrontades. Cadascuna pot portar els seus testimonis, ho parlen entre ells i intenten solucionar-ho. Aquest sistema ha donat molt bons resultats al Mercè Rodoreda i per això animen a la resta de centres educatius a implantar-lo.